El passeig marítim de Sitges és, sens dubte, un dels grans emblemes i reclamen aquest destí amb encant. Aquí es troben llocs de gran interès per la seva utilitat i bellesa. És, en realitat, un gran passeig que rep dos noms, el Passeig de la Ribera, que és el tram més proper al centre històric, i el marítim, pròpiament dit, que prossegueix cap al sud-oest. No hi ha res que el separi, ambdós és un bulevard continu que simplement canvia de denominació. Aquest passeig, al peu de costa, té una longitud aproximada de 3 quilòmetres, arribant pràcticament fins a la llacuna de la Ribera de Ribes. L'interès del passeig marítim resideix en diversos aspectes. Per exemple, en caràcter monumental, aquí trobem algunes de les construccions més boniques de la vila, en especial la parròquia de Sant Bartomeu i Santa Tecla. Aquesta joia del barroc català brilla amb llum pròpia des de tots els llocs, des del nord a la platja de Sant Sebastià, frontalment des del mar, i també des del sud, des d'on es situa el passeig marítim que ens ocupa en aquest post. Des d'aquí, de fet, el seu real és més gran, gràcies a l'espectacular escalinata, el racó favorit dels nuvis el dia del seu casament o dels enamorats en les seves vacances. A més, el passeig està agermanat d'edificis amb gran encant, d'estil modernista, mariner, eclèctic, etc. L'hotel està ubicat en una zona tranquil·la de primera línia del passeig marítim de Sitges, a tan sols 5 minuts del centre. Aquest disposa d'habitacions amb vistes al mar i destaca per 14 estances de decoració exclusiva, les zones exteriors amb piscina, jardins, terrassa i àrea xiró fan que els hostes es trobin com a casa seva, però envoltats d'un refinat luxe. És un edifici residencial situat al passeig marítim número 61, construït per l'arquitecte Josep Maria Martino Arroyo. És un edifici aïllat construït a l'entorn del 1923. Està estructurat en diversos volums de diferent altura. Cal destacar el porxo sobre columnes que sostenen una terrassa tancada amb balustrada. Sobresurt la torre mirador, amb un rellotge de sol esgrafiat. El cos inferior i les cantoneres imiten carreus de pedra. És un edifici residencial situat al passeig marítim número 35, construït per l'arquitecte Josep Renom i Costa. Edifici promogut el 1919 per Francesc Armengol, l'impulsor de l'urbanització Terramar. Consta de diferents cossos justaposats, coberts per teulats de pendent pronunciats. A la torre mirador hi ha un fris de tipus noucentista. És un edifici que data del 1924, situat al passeig marítim número 62-63. És una obra de l'arquitecte Josep Maria Martino. Josep Maria Martino Arroyo va néixer a Barcelona l'any 1891. El seu pare, Marcelino Martino de Medina, magistrat de l'Audiència de Barcelona, des de la dècada dels 90 ja freqüentava Sitges, població per la que sentia un amor que va saber traspassar al seu fill. Un cop acabat el batxillerat, Josep Maria es matriculà a l'Escola Superior d'Arquitectura de Barcelona, on obtingué el títol el 23 de gener de 1916.
però potser el que tregui més del passeig marítim de Sitges sigui un altre motiu ben distint al cultural i religiós, són les platges. Aquí s'ubiquen les denominades com platges del centre. La més històrica i pintoresca és la de la Fragata, als peus de Sant Bartomeu. Encara que no és la més llarga, sí és una platja molt ampla, pel que s'hi celebren concerts i events en nombroses ocasions. Les altres platges considerades cèntriques són la de la Ribera, la de l'Estanyol, la Riera Xica i la Barra, o la Bassa Rosina. Aquesta última, situada justament davant de l'hotel Calípolis, només es té que creuar a l'altra banda del carrer del Passeig per sentir la sorra a la planta dels peus. En el Passeig Marítim també tenen la seu o centre d'operacions els clubs i les empreses dedicades a les activitats aquàtiques. Per exemple, el Club Nàutic, on es poden realitzar cursos de navegació per tots els nivells. A la temporada d'estiu es multiplica l'oferta, per exemple, amb experiències del més fascinant, com overboard, inflables o windsurf. Per descomptat, en el passeig marítim també es pot fer nombroses parades en el camí per prendre quelcom, un aperitiu, un refresc, etc. Amb dos costats de la vorera es troben locals sobre la mateixa sorra de la platja i també guinguetes. Les propostes de l'hotel Calípolis són les terrasses del restaurant Mirador i del restaurant Infinity. Al tractar-se d'un lloc tan freqüentat per sitgetans i turistes, està tan ben comunicat amb la resta de la ciutat. Per exemple, amb l'autobús, al llarg del passeig, hi passa la línia SL2, recorre trams concrets, amb un munt de parades senyalitzades. Taxis també passen amb gran freqüència, disposant de diverses parades al servei dels usuaris en època d'estiu, especialment en les immediacions de la platja de la Ribera. Aquesta parada es troba a pocs metres de l'hotel Calípolis. Pel que fa referència al tren, s'ha de calcular uns 10 minuts des de l'estació
fins al punt més proper al passeig de la Fragata. I per descomptat, en el passeig marítim hi ha diferents opcions d'allotjament i per les espectaculars vistes que es poden gaudir des de les habitacions orientades al mar. Hem de disfrutar del passeig marítim en qualsevol època, doncs aquesta ciutat té un clima atemperat en totes les estacions i més de 300 dies de sol a l'any. Fer un tomb pel passeig marítim és tot un goig. Si ho fas a primera hora, pots gaudir de la brisa del mar i contemplar-ho amb una aigua calmada que sembla una bassa d'oli. I si, en comptes de passejar, ho fas corrent i agafes una forta calorada, la solució és ben fàcil. Una capbussada i quedes com nou. Després, t'asseus en un dels curiosos bancs del passeig i contemples tranquil·lament com es va aixecant el dia. Si el tomb és al migdia, és una forma molt còmoda de prendre el sol, sense la necessitat d'anar carregat amb gandules i tovalloles, i encara més, enfarinar-te amb aquesta sorra tan fina, tot caminant amb una roba lleugera, o fins i tot vestit de bany, i apasturrant de mica en mica. Sobre la una fas un petit descans, i et prens un refresc en una de les guinguetes que trobes a grapats i et quedes com un senyor o senyora, depèn del cas. A la tarda és distret per l'ambient que allà hi trobes. Hi ha de tot. Sembla un aparador d'una botiga d'éssers humans. I al vespre ja és el caos. Allò és la disbauxa. És el que podríem dir un frenesí. Bé, espero que aquesta col·lecció de vídeos que us he presentat hagin sigut del vostre grat. Ja teniu una petita idea del que es pot veure en aquest especial poble i poder gaudir plenament el que us ofereix, que, per cert, és abundant. Encara falten moltes facetes de Sitges, però de moment hi ha això. Més endavant en tindreu més. Gràcies.